l'exposició va una mica de la història del nostre taller, que té un llarg recorregut, des que el pare va emigrar d'Andalusia aquí per continuar amb l'ofici, i sempre la seva idea era muntar el seu propi taller. I l'any 76, nosaltres érem petites, ara 5 anys i 7, no hem treballat mai en gres ni en porcellana, sempre argila, fang, i abans forns de llenya, però després ja vam continuar amb el forn de gasoil. Nosaltres ja portem un bagatge a darrere, que serien el nostre avi, el nostre pare, i a partir d'aquí, sobretot amb el pare, ens vam aficionar al tema de la ceràmica perquè ho vivíem molt de prop i vam decidir que això és el que ens agradava i això és el que volíem fer i vam lluitar-ho per fer-ho. Llavors en aquesta exposició hem volgut posar una mica peces de l'avi, peces del pare, perquè es vegi una mica el que és la trajectòria de la ceràmica de la Ponderosa, perquè no és una cosa que vingui de fa poc, sinó que ja tenim, nosaltres som la 5a generació, vull dir que és una cosa que ja portem a dintre i volíem que es reflectís una mica el que és tot el pas de la Ponderosa, diguéssim, des que va començar el pare i fins que hem agafat el relleu nosaltres. Al nostre avi li agradava molt el tema de fer miniatures, li agradava molt el tema aquest. I de fet ell mai va fer servir el torn elèctric per treballar, els últims anys de la seva vida. Però sempre tota la seva trajectòria va ser amb el torn de peu. Tot i ser una feina que la poden desenvolupar tant homes com dones, al final sempre els homes eren els que feien les peces del torn, quasi tot, i les dones es dedicaven més al que és acabats. Llavors, nosaltres vam aprendre el torn, cadascuna fa les seves peces, o sigui, totes les dues fem de tot, perquè les dues fem torn, les dues decorem, les dues enfornem, o sigui, la feina que fem al taller és compartida.